Bé, estàvem comentant, hem fet un breu repàs per l'actualitat d'aquests dies, m'està parlant del que està passant, primer les dimissions dels equips directius, els acords que van haver entre AMPE i CECIF i també hem parlat un poc de la manifestació d'avui. Ara i passem també un poc a la taula oberta, però volíem parlar precisament o començar parlant després d'aquesta ruptura de la unitat sindical de la manera com s'estan duent a terme aquestes negociacions. Això és un poc quasi editorial, però potser s'ha sobrevalorat la importància de la unitat sindical, no? I al dur-se a terme aquestes negociacions en la mesa de negociació en compte de fer-ho a través del comitè de vaga i tinguent ahí dins a CECIF i AMPE, pot ser les negociacions o aquests sindicats, UGT, comissions i ESTEP, no han tingut tanta capacitat de dirigir les negociacions per a on ells hagueren volgut i s'han vist en part o s'han vist molt condicionats per els temps que ha marcat Conselleria amb els seus aliats que tenien a l'altra taula, que eren CECIF i AMPE. Com veus això? Creus que ha pogut passar aquesta qüestió que comenta? No, estava comentant que en este cicle de mobilitzacions de la vaga indefinida, com sol passar en qualsevol cicle de mobilitzacions, habitualment caldria distingir dos nivells, no?, pel que fa a la lluita que s'està portant a terme. Un primer nivell podríem dir que és el de la mobilització pròpiament dita, el que porten a terme en aquest cas els professors i professores, els companys i companyes en els centres educatius, que a més en aquest cas ha sigut molt fort i ha tingut un nivell de consistència i segurament de maduresa que no esperàvem, amb la creació d'assemblees en els centres, amb la creació, o podríem dir, la força que ha guanyat la coordinadora d'assemblees, i l'altre nivell és el de la representació, i és el que en aquest cas, de manera molt destacada, i sol passar així, ha tingut un paper destacat en la interlocució amb la institució, que en aquest cas és Conselleria o l'administració. I faig aquesta distinció perquè crec que en la interacció que es produeix, en el joc de forces que es produeix entre aquests dos nivells, d'alguna manera s'acaba resolent la sort que puga tindre, la conclusió que puga tindre, el final que puga tindre un cicle de mobilitzacions com el nostre. Jo crec que els sindicats van quedar àmpliament sorpresos, igual que ha quedat també l'administració, quan van veure la força que tenia la massa social del professorat. De fet, jo estic convençut que esta primera setmana de vaga, esta primera segona de vaga i esta tercera setmana de vaga indefinida s'ha pogut completar, a punt estem ja d'acabar la tercera setmana, s'ha pogut completar amb un nivell de seguiment enorme entre el professorat de convicció i d'alegria, perquè el que estava encapçalant el moviment no eren els sindicats, sinó que eren precisament nosaltres, professors i professores, que de manera autònoma o molt autònoma ens hem organitzat i ens hem articulat en cada centre. Dit això, jo crec que la unitat sindical és important. El que passa és que així havíem de tindre en compte que quan parlàvem d'unitat sindical teníem en l'interior d'este corpus, que podríem dir, d'este cos de sindicats, d'este grup de sindicats que estaven portant a terme la interlocució amb l'administració, teníem dos sindicats que, per dir-ho d'alguna manera, suposo que no li molestarà a ningú dels que esteu en la ràdio, eren elements infiltrats. Per dir-ho de manera molt ràpida. I la millor prova que eren elements infiltrats ha estat la negociació, podríem dir, a esquenes del professorat, la negociació oculta i les decisions ocultes que han pres esta mateixa setmana sobre, a més, mesures que d'alguna manera ja s'havien parlat la setmana anterior i sobre les quals el professorat s'havia pronunciat de manera negativa. És a dir, podem parlar de traïció com en tants altres casos quan existeix un moviment polític ja ampli, ja llarg, ja important com el nostre, podem parlar de traïció sense cap tipus de dubte. I això passa, segurament, com tu feies referència en la pregunta, això passa quan el nivell de la representació de què parlàvem abans, d'alguna manera es fa gran, d'alguna manera s'exagera i comença a tindre més força de la que possiblement hauria de tindre. Des del meu punt de vista, què caldria fer? Doncs des del meu punt de vista caldria no abandonar
en cap moment tota la mobilització que hem tingut, no abandonar l'organització que estem tenint des dels centres, sinó donar-li cada vegada més importància, que la coordinadora d'assemblees guanya cada vegada més importància i depèn del professorat, però depèn també de les persones que treballen en la coordinadora o que porten a terme tasques importants en la coordinadora i que cada vegada els espais d'interlocució siguen més autònoms i responguen més directament a la veu i a les propostes que directament el professorat estem volent portar a terme. Si és així, una vegada més els sindicats i l'administració es trobaran davant una massa social que els desborda, com ja ha passat, que va molt més enllà del que s'esperaven, que és el que ha passat, i molt possiblement aconseguirem molt més del que fins i tot nosaltres podíem esperar en un primer moment. Sí, Miquel, molt bona vesprada. A mi m'agradaria preguntar-te què podem continuar fent per a molestar encara més a Conselleria de cara a la següent setmana, al final d'esta tercera setmana i de cara a una quarta? En primer lloc, mentre no hi hagi un acord que satisfaça el professorat, que puga satisfer les necessitats i les propostes que s'estaven fent per part del professorat ja abans de convocar la vaga, és a dir, totes aquelles propostes que van donar sentit a la convocatòria de la vaga, persistir en la protesta, persistir en la vaga i malgrat el desgast, que és evident, i malgrat les dificultats, no només de caràcter econòmic, que són evidents, persistir, insistir en la nostra organització i en tot este cicle de mobilitzacions que estem portant a terme. I si fa falta, organitzar-nos entre nosaltres, és a dir, a nivell intern, per veure com es pot donar seguiment a la vaga, organitzant-nos a partir de les caixes de solidaritat o de les caixes de resistència, és a dir, si no arribem a un punt que puga satisfer les demandes del professorat, insistir i insistir. Però, clar, amb les mateixes vies, així s'obrin qüestions molt importants. Crec que és una de les qüestions que voldreu tractar i, per tant, no m'avance. Crec que volíeu parlar també sobre tot el que s'ha donat i tot el que s'ha estat gestant últimament al voltant dels equips directius. No m'avance. Ara, amb les mateixes vies podem continuar la lluita amb les mateixes vies, però segurament caldrà afegir-ne de noves. Quines seran aquestes vies noves? Doncs segurament està per explorar per part del propi moviment del professorat i segurament estan encara per esclatar davant les dificultats que anem trobant per tal que les negociacions avancen. Però, com dic, insistir en les vies que estem portant a terme i provar de noves. Sí, perquè, a veure, avui, per exemple, quan han acabat les negociacions, en molts dels grups de WhatsApp que existeixen entre el professorat, per exemple, n'hi havia molta gent que deia volem que ens facin, que ens pregunten, que es sotmet a votació i també posar o sotmetre a votació quina estratègia de lluita mantenim perquè segons diuen alguns, per exemple, que això ja no és sostenible, la vaga indefinida no se pot sostenir, però clar, donar per acabada la vaga indefinida i passar a una altra forma de negociació seria ja soterrar aquest moviment d'entrada i per avançat, de manera que podríem ja donar per mortes les negociacions. Jo crec que renunciar ara a aquesta ferramenta que ha sigut la primera que ha començat a obrir una negociació en l'administració seria un error històric que no podríem perdonar-nos després d'haver arribat i quasi completat la tercera setmana de vaga indefinida, cosa que fa un mes era absolutament impensable per a la gran majoria. Correcte. Jo estic completament d'acord amb tu, és a dir, la vaga indefinida ha de ser la base a partir de la qual es prove qualsevol tipus de via de lluita, qualsevol tipus de nova proposta i de nova mesura per continuar avançant en les negociacions i per continuar avançant en les propostes que volem aconseguir, però sempre sobre esta base. La base ha de ser la persistència, la insistència en la vaga indefinida, que en definitiva més o menys és el que ens ha portat a la situació que tenim ara. I la situació que tenim ara és que Conselleria en bona mida està asseguda parlant davant nostre i no només està asseguda davant nostre, sinó que en molts casos ha hagut de reaccionar. I ha hagut de reaccionar de manera autoritària i ha hagut de reaccionar mostrant el seu perfil i el seu tarannà, podríem dir, més problemàtic i més dur. Recordem que els últims 3 dies que hem anat a Conselleria hem trobat la porta tancada. És un gest potentíssim, és un gest potentíssim al nostre favor i en la seva contra. Hauria de ser casa nostra, Conselleria. Hauria de ser la casa comuna del professorat. És la nostra Conselleria. I no només no és la nostra Conselleria, sinó que ens estan dient compte que no podeu entrar. I no podeu entrar
no podeu entrar perquè el que s'està tractant ací dins vos interessa, però vosaltres teniu una veu secundària. No, disculpeu, la nostra veu és la primera i sense la nostra veu no s'haurà de fer res. I per això la vaga indefinida ha de ser la base sobre la qual continua qualsevol tipus de lluita que es porta a terme. Miquel, soc Ivan de nou. M'agradaria saber quina opinió tens tu, personalment, sobre la desobediència civil i com a eina de combat davant d'aquesta falta d'atenció per part de Conselleria i per part d'alguns mitjans. Sí, és que deixa'm dir-te que jo últimament està parlant amb alguns companyes que m'han anat trobant i existia entre algunes persones que m'han anat trobant certa preocupació que les accions pogueren arribar a nivells que fins ara no s'havien provat i que pogueren arribar a nivells de contundència majors dels que s'havien provat ara. Dos qüestions. En primer lloc, quan ens trobem davant un moviment ja tan ampli i tan divers com el que tenim ara, és també molt comprensible que les vies d'expressió i que les vies de lluita comencen a ser també àmplies i diverses. I això ens hauria de fer tractar-nos des del respecte i des de la comprensió amb qualsevol via, qualsevol company que forme part del moviment. És a dir, no ha d'haver cap tipus, sinó tot el contrari, no ha d'haver cap tipus de condemna per aquest costat, sinó tot el contrari. O solidaritat, o com a mínim, si més no, comprensió. I després deixa'm dir-te que la via de la desobediència, almenys tal com s'ha portat a terme en moltes ocasions, es pot portar perfectament des de posicionaments de defensa, des de posicionaments de contenció i des de posicionaments de resistència pacífica, que en definitiva és el que moltes vegades s'està portant a terme. Però dic, fins i tot si no fora el cas, com que estem ja davant un moviment molt ampli, com que estem ja davant un moviment molt divers, hem de començar a entendre que les vies d'expressió poden ser també tan àmplies i tan diverses com les persones que formen part. I sobretot en persones com jo no trobareu mai una condemna per aquesta part, tot el contrari, la comprensió que ens trobem ja en un moviment que comença a créixer, que comença a madurar i que es troba en condicions de poder provar davant la situació que tenim les vies que siguin possibles per aconseguir les propostes que hem plantejat davant Conselleria. Clar, I perquè també és responsabilitat de Conselleria, no, acabe ràpidament, és responsabilitat de Conselleria allargar de manera innecessària aquesta situació i donar lloc que es puguen produir accions que no esperem o que puguen no agradar a alguns companys o companyes, o, al contrari, tancar aquesta situació oferint un acord, un consens, oferint una suma de propostes que siguin satisfactòries per al professorat i per a les persones que, de manera, torna a dir, massiva, estem no només secundant la vaga, sinó que estem omplint els carrers de València i de les comarques del País Valencià cada dia des de fa 3 setmanes, cada dia. Clar, sí, perquè en aquest sentit, abans comentàvem, i Fabiana crec que té alguna cosa a dir al respecte, quan portem ja 17 dies de vaga indefinida, quan els ànims ja comencen a estar molt calents, quan dia rere dia es veu més que Conselleria no té cap voluntat de negociació, està clar que el moviment als carrers en forma de manifestacions, podem dir, més o menys institucional o que estan canalitzades a través de determinades formes legals, regulades, són importants, però que pot ser l'ànim festiu que tenien aquestes des del primer dia pot ser ja no és el més adient. Fabiana abans estava parlant sobre això. Sí, per exemple, que parlem ara de les xarangues i la qüestió de la música. És de veres que les xarangues animen als manifestants i donen un ambient festiu perquè ajuden d'alguna manera a portar la manifestació endavant i a més en aquests moments en què ja estem molt desgastats. Però jo crec que ja que estem en la tercera setmana, que ens estem deixant no només moltíssima pasta, que això és evident, sinó que ens estem deixant la salut, que les vagues indefinides tenen costos no només econòmics, sinó socials, familiars, relacionals. A mi, i jo parlo personalment, no em sembla adequat tindre dins de les manifestacions una espècie d'actitud festiva. Jo crec que els drets laborals no s'han guanyat amb actituds festives. I ahir se van produir una sèrie de talls al voltant de Conselleria, se van tallar carrers, jo estava ahir present, i una de les dones estaven fent uns càntics de se va acabar la pau social, que és un càntic molt conegut així al País Valencià.
una dona darrere meu em va dir una pitada per l'educació, i jo me vaig donar la volta i li vaig dir, però senyora, que ja portem com 1.600 euros gastats, com que una pitada per l'educació? Clar, jo crec que aquesta actitud, que pot ser respectable, encara perdura en molta gent que està fent la vaga. I jo crec que cal una reflexió de serietat, de gravetat, no? Perquè el que estem vivint és molt greu. Una vaga indefinida de 3 setmanes és una cosa impressionant. I jo crec que hem d'estar a l'altura, no?, d'aquest moment històric. Mira, deixa'm dir-te, i no ho dic en to de broma, ho dic de veritat, deixa'm dir-te que jo soc d'una generació que quan ha participat en algun acte de caràcter reivindicatiu, en algun acte de caràcter polític, ho ha fet moltes vegades sota una consigna que deia festa sí, lluita també, no? És a dir, jo crec que són dos aspectes que poden conviure perfectament, que poden alimentar-se perfectament, però deixa'm dir que entenc perfectament la teua pregunta i que entenc perfectament la teua reflexió. Hem de fer un pas més enllà. Jo crec que hem de fer el que el moviment de professors i professores més o menys organitzat en cada centre propose i porte a terme. Tindrem els sindicats darrere per a poder portar a terme aquest tipus d'accions? Doncs no. I aleshores el professorat haurem de saber que haurem de tindre major organització, major autonomia, o com a mínim els grups de professorat que vulguin portar-ho a terme, que hauran de tindre major organització i major autonomia per portar a terme aquest tipus d'accions. Tindrem darrere a la coordinadora d'assemblees? No és que s'hagi tallat el telèfon, és que no parle perquè no puc respondre. M'agradaria dir que sí. Si dona la resposta que de moment sembla que hem tingut, seria negativa, amb la qual cosa torna a la mateixa fórmula, és a dir, més organització, més autonomia per part del professorat. I sobretot, i jo crec que sobre això sobre aquest aspecte sí que cal cridar l'atenció, sense cap tipus de dubte, sense cap mena de dubte. Tot aquest tipus d'accions s'han de fer des de les cures col·lectives i tot aquest tipus d'accions s'han de fer, com estava dient, amb molta organització i amb un grup de persones important darrere. Sí, això per descomptat. Com que estem parlant precisament, com dèieu vosaltres, i anem a dir-ho de manera suau, de vorejar la legalitat, quan voregem la legalitat hem de fer-ho amb absoluta consciència, hem de fer-ho amb molta organització, hem de fer-ho des de les cures i hem de fer-ho amb una massa social darrere suficient com perquè els beneficis siguin majors que els perjudicis. Sí, exacte. Efectivament. Una última cosa que m'agradaria comentar, a veure si recorde quina era. Sí, vale. Respecte a això que tu mateix feies referència abans, en la situació en la que estem, i jo crec que si no abans, com a mínim al mateix temps que aquestes altres formes de lluita que encara no hem començat a explorar, altres que sí que hem començat a explorar i que les tenim així ja entre nosaltres, per dir-ho d'alguna manera, són les dimissions que va haver dels equips directius des de final de la setmana passada, que es van presentar el dilluns en conselleria, tot i que van ser un nombre molt reduït d'equips directius. I després una altra mesura que també s'ha proposat aquests dies, com és la dimissió, la renúncia dels membres dels tribunals de l'ESEBAU. Sembla que ara mateix aquestes dues mesures són les que d'una manera més immediata podrien ficar pressió a Conselleria de cara a canviar les condicions en les que s'està donant la negociació, perquè sembla que és evident que les formes de protesta i les mobilitzacions que s'han dut fins al moment són fàcilment manejables per la mateixa conselleria. Al final és cert que tens una sèrie de manifestacions que travessen la ciutat i el centre de la ciutat dia rere dia, però bé, amb suficient antelació, amb suficient previsió, és possible reduir aquests efectes pràcticament a res, i quan estem els professors en conselleria
Bé, és cert que estem allà en conselleria, que fem soroll, però també és una zona molt acotada i on la situació mai arriba a desbordar. Aquestes mesures que se poden dur a terme encara des de la via institucional a través de mesures que pot el professorat fer de manera normativa, puguem dir, creus que poden tindre impacte i creus que ahir haurien de ficar-nos el professorat, encara que això porte un cert nivell de conflicte amb els nostres companys, amb els equips directius dels centres, caldria que el professorat ens ficàrem seriosos en aquesta qüestió i exigint bé dimissions dels equips directius, bé pressionant per a que no n'hi hagi ningú tribunal en l'ESPAU complet per a poder portar aquestes proves amb normalitat? Deixa'm dir que si volguérem fer, i molt ràpidament crec que es pot fer, una xicoteta cartografia sobre la situació que tenim a hores d'ara, fixa't que Conselleria té un problema amb el professorat, perquè un percentatge importantíssim del professorat està seguint la vaga indefinida des de fa 3 setmanes. Conselleria comença a tindre un problema cada vegada més gran amb l'alumnat, perquè també té convocada des de la setmana passada vaga indefinida i l'estan seguint de manera massiva també. Conselleria comença a tindre un problema en conseqüència amb les famílies que ja han demanat, mitjançant les plataformes de famílies, ja han demanat reunir-se amb la consellera i ja han demanat reaccions per part de Conselleria. I des del meu punt de vista, faltaria, més enllà de la negociació que s'està portant a terme i més enllà de les mobilitzacions que s'estan portant a terme, que són necessàries, com deia abans, des del meu punt de vista faltaria ara un element, i aquest element jo estic convençut des de principi de setmana, des de finals, de fet, de la setmana passada, que podia ser el de la dimissió dels equips directius. Vull pensar que estem a temps. Vull pensar que estem a temps per tal que es donen mesures d'aquest tipus, tot i que ja se n'està parlant menys i ja sembla que tinga menys importància. Des del meu punt de vista no és només que no tinga poca importància, sinó que podria ser una peça clau. És a dir, podria ser una mesura que d'alguna manera efectivament decantara la correlació de forces entre Conselleria i el professorat. I pense que fins a cert punt els equips directius, òbviament no és que ho tinguin fàcil per fer-ho, òbviament és un pas complicat, a ningú li agrada quan forma part d'un equip directiu abandonar un projecte amb el qual està implicat, a ningú li agrada pensar que pot arribar un equip directiu, fins i tot un signe contrari, que se n'ha estat parlant aquestes últimes setmanes també, i desfer la feina que s'havia portat a terme al centre. Jo tot això ho puc entendre, però hem d'entendre una altra qüestió també. Estem en un context col·lectiu, de bé comú, el context de la vaga indefinida, que supera per molt, que transcendís per molt, que va molt més enllà dels interessos particulars i també dels interessos particulars, en aquest cas, de cada equip directiu de cada centre. I dic més, tu parlaves d'un nombre reduït d'equips directius que havien fet el pas i havien dimitit. És de veres que és un nombre reduït, molt més reduït del que ens agradaria, i si pensem en el conjunt d'equips directius, però deixa'm dir-te que ja se n'estava parlant de més de 100 equips directius, fins i tot de quasi 140 equips directius. N'hi ha una llavor. És a dir, l'equip directiu que ara proposa una dimissió al seu claustre o que prenga la decisió de fer el pas ja no està a soles. Ja es troba amb un grup d'equips directius que han fet este pas i amb el qual es poden unir. És més, hi ha plataformes a través de les quals es podrien coordinar, es podrien organitzar per tal de ser no 150 sinó 1.500 i que de veritat se li girarà feina a Conselleria. Tenint en compte, a més, que estem en un moment clau en el qual els equips directius tenen una feina especialíssima, que és la d'organitzar el curs que ve. És a dir, tancar este curs, però sobretot començar a organitzar el curs que ve. I Conselleria és ben conscient d'això. És a dir, si arribarem al punt en què els equips directius, en lloc de prendre, anem a dir-ho així, la decisió conservadora, la decisió més interessada, que la majoria d'equips directius van prendre a finals de la setmana passada, fer un pas enrere i dir, no ens arrisquem, no arrisquem el nostre càrrec, no arrisquem el nostre jo, feren el pas, per una opció compromesa, per una opció implicada amb la vaga, per una opció implicada amb el col·lectiu, i digueren, anem a organitzar-nos a través d'ADIESPB, de l'Associació de Directors i Directores del País Valencià, anem a coordinar-nos amb la resta d'equips directius i, sobretot i també, no anem a deixar a soles els companys i companyes que ja han fet el pas, que han tingut el coratge de fer el pas. Jo estic convençut, de veritat, estic convençut que podria capgirar la correlació de forces que tenim ara mateix entre el professorat i Conselleria. Una altra qüestió que preguntaves és la dels tribunals de l'ESPAU.
M'agradaria tindre més informació sobre la qüestió, és a dir, m'agradaria saber quines són les conseqüències que podria tindre, per exemple, el professorat que desistira de portar a terme les seues funcions o de portar a terme la seva feina en l'ESPAU. Però així i tot, torne a dir, van perdre la possibilitat, van perdre la possibilitat de, anem a dir-ho així, incomplir els serveis bàsics o de desobeir davant els serveis bàsics el professorat de segon de batxillerat, que estàvem encarregats d'avaluar i de qualificar l'alumnat, ara tenim una nova oportunitat i segurament aquesta nova oportunitat es podria aprofitar. Jo no estic implicat en aquest cas, jo no me trobo en esta situació, per tant caldria preguntar-li a companys i companyes que sí que ho estiguen i que d'alguna manera puguen respondre amb més garanties. Ara bé, és una oportunitat que tenim, segurament és una oportunitat i és una oportunitat que està preocupant ja i molta conselleria, perquè és el pas següent, és la setmana següent i perquè una vegada més implica molt d'alumnat, implica moltíssimes famílies que demanarien comptes a l'administració. Bé, d'acord, doncs moltes gràcies, Miquel, sempre per la teua lucidesa en l'anàlisi que anem fent al llarg d'aquestes setmanes. Moltes gràcies per haver-nos dedicat a aquesta estona i bé, molt d'ànim en la vaga i ens veiem als carrers. Moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per la feina que esteu portant a terme. L'altre dia ho comentaven els companys i companyes que estaven a conselleria, que fins i tot quan la concentració és a conselleria vosaltres esteu allí presents i si fa falta en grup electrogen i si fa falta en bateria i com faça falta. Així que gràcies a vosaltres. I dir-vos, pel que comentava Fabián, acabé molt ràpidament, que efectivament aquesta és una situació de molt de desgast, de molt de cansament a nivell personal, a nivell, com deia Fabiana, també familiar, però siguem molt conscients del moment segurament històric que estem vivint i siguem molt conscients, tu m'ho comentaves, Raimon, l'altre dia, siguem molt conscients de les noves formes de relació, de les noves formes de vida, en definitiva, que s'estan creant al voltant d'aquest cicle de mobilitzacions i d'aquesta subjectivitat col·lectiva del professorat que fins ara era inèdita i segurament s'està produint al voltant d'esta vaga indefinida. Bé, doncs això, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Miquel. I ens veiem. Gràcies a vosaltres. Miquel Àngel Martínez, professor del Berenguer Dalmau.